Avui el que farem serà un recorregut per la platja, per veure tota la brossa que la mar porta cap a la costa. I el més important de tot és que vegeu que tot el fem que nosaltres anem deixant per ahir, al final la mar te'l torna a travegar. I que és molt incívic que vagis per un parc natural i que te trobes tot ple de fem per ahir. Aleshores, un parc natural, un espai natural, no té un servei de replegada de residus. No, lògicament, els serveis de replegada de residus estan en els nuclis urbans. Nosaltres el que volem és que la gent, quan vinga ací, tots els residus que porte se los traga fora del parc i es deixen els contenidors que n'hi ha fora. El que haveu fet ara de residus, a on està? De l'esmorzar d'avui, per exemple, a la motxilla, molt bé. Pues no res, he de dir-vos això, que tots podem col·laborar en la gestió correcta de residus. N'hi ha una llei bàsica en la gestió de residus, que són les 3 R's. La primera és la reducció. Sempre hem d'anar a comprar coses que tinguin post-embalatge, sobretot, per a no tindre que generar molts residus. La següent és la reutilització, o sigui, les coses que comprem hem d'usar-les fins que ja no puguen utilitzar-se. Per això el tema de les bosses de plàstic, pues, hasta que estiguen totalment trencades. I l'última és el reciclatge. El reciclatge s'aconsegueix a través dels contenidors que se posen en els municipis. Tenim una d'envasos, un altre de paper, un altre de vidre i un altre, en alguns llocs, de matèria orgànica i un altre de resto. Con lo qual, si nosaltres deixem ahí els residus, el que aconseguirem és que les empreses que reciclen tornaran a produir nous productes reciclats. Con lo qual, estarem contribuint a la gestió correcta dels residus. N'hi ha que anar en los ulls ben oberts, ¿vale? Repartim-nos, bueno, encara que uns anem més davant i uns altres més atrás, igualment n'hi ha ulls que veuen unes coses i unes altres que veuen unes altres. L'activitat que anem a fer avui forma part d'una col·laboració del Parc Natural de la Serra d'Irta i el projecte Bionord, que som 3 empreses que gestionem els residus al voltant de 49 municipis del Parc del Nord de Castelló, que és responsabilitat del Consorci CEU de Residus. Dintre d'aquest projecte, nosaltres hem fet que des del 2012 hem construït una sèrie d'instal·lacions perquè el Nord de Castelló pues, puga recollir i gestionar els residus adequadament. Podem ser gala de ser la zona, possiblement dintre de la Comunitat Valenciana i a la resta d'Espanya, que més instal·lacions i de més qualitat té per metre quadrat i per habitant. Disposem d'un complex de valorització, disposem de 49, o sigui, 24 ecoparcs, són punts on deixem les deixalles en cada poble, 8 ecoparcs mòbils i semimòbils, 3 estacions de transferència, o sigui, al voltant d'una sèrie d'instal·lacions que ens fan que puguem fer gala de ser les que més instal·lacions tenim de gestió de residus. Dintre d'això, fem activitats de comunicació i de conscienciació com esta. Esta és molt important, igual que altres, tractem en xiquets, tractem en majors, els ensenyem a reciclar, els ensenyem el que ha dit Aurora, les 3 R's, n'hi ha moltes més R's, per a que aquestes instal·lacions que les posem les puguem tractar i utilitzar adequadament. Els 49 municipis del nord de Castelló som líders en recollida selectiva en origen. Què vol dir? La que no, el residu, el millor és el que no es fa. Però una vegada s'ha fet, n'hi ha que tratar-lo. Per tratar-lo n'hi ha que tindre instal·lacions, i si les tens les has de gastar. Per gastar-les has d'ensenyar a la gent. El qual nosaltres el que fem és, en la comunicació, fer moltes actuacions, moltes, esta és una altra més, perquè la gent ens conscienciem de el que vol dir produir residus i de les conseqüències que té que aquest residu no vagi a lloc adequat, de la contaminació que ens dona la natura. L'activitat d'avui és una activitat que en una nomenclatura anglesa es diu littering. Littering és litter, és una paraula de deixalla, i el littering és abandonar. No té una traducció correcta, no té una traducció directa que se pugui entendre, però ara n'hi ha un terme que es diu basuraleza, que això sí que l'entenem, que és
la basura que se tira a la naturaleza. Què és el que passa? Què és això? Això és molt greu, perquè no només afecta flora, fauna, sinó que ens afecta als éssers humans. Este parc, que té al voltant de 12.000 hectàrees, si no m'enganye, això és un parc, com se diu en castellà, sense parangón. O sigui, tenim la sort de que tenim Mediterrani en vena. O sigui, nosaltres hem de cuidar això, perquè així no només són margallons, no només són gavines, no només són roques, no només són calices. Així tenim, vamos, una autèntica meravella i tindríem que penalitzar-nos si no ho conservem. L'activitat d'avui vol dir que què passa si deixem aquestes deixalles al costat de l'arbre, ho tirem a la platja, que són plàstics, que són metalls, que són tot tipus de producte que anem a abandonar. Per això té un efecte totalment perniciós, no només perquè tinga una botella al costat de la platja, sinó el 80% del que deixem en la natura fa cap al mar. El mar actualment són autèntics abocadors de residus. En els mars n'hi ha, o sigui, pel 2025 està estudiat que tindrem 250 milions de plàstics en el mar. D'aixòs 250 milions estem generant més de 5 milions de tones de plàstics que el món estem tirant al mar. Què vol dir que ho tira al mar? Pues vol dir que n'hi ha més de 1.600 espècies que estan en perill. D'aixòs 1.600 espècies, el 17% està en la línia roja del perill màxim, segons els estudis de la Unitat Conservacionista de la ONU. Això què vol dir? Que si aquestes espècies les anem perdent, anirem perdent la cadena tròfica, els ecosistemes se van a afectar i anem a patir-la. Fa poc ha aparegut en Múrcia un catxalot que tenia 29 quilos de plàstic quan mort, que va ser el plàstic, després de fer-los la prova, el que havia provocat la seva mort. 29 quilos de plàstic. Són dades que assusten. Lo qual, el que avui anem a fer no és tant el que puguem arreplegar, que també, per supost, que ara ens donaran, tindrem un guants i una bossa cada un, pues anirem bonament a replegar amb el que puguem, sinó la conscienciació que este acte que estem així, tota la gent que estem conscienciats, puguem desplegar a l'altra gent, perquè totes aquestes coses que vos estic dient no siguin un perill per al dia de demà. Els plàstics són una cosa, o és un perill totalment, vamos, nefaste per la nostra natura. En lo qual, pues bueno, espere que l'activitat d'avui pues mos siga, a part d'agradable, passar un dissabte en companyia, en gent que mos puguem conèixer, fer una ruta, sentir-nos a gust, ajudar a la Mediterrània i sobretot al final, pues bueno, veurem un poc que hem arreplegat, farem uns quarteos, intentarem fer algun, ho penjarem en la web, per a fer un poc un recull de què és el que significa el que hem arreplegat i sobretot, pues, m'agradaria que tots els que heu vingut, pues, bueno, pues, que fereu extensius a amics, a familiars, pues, un poc el que avui hem pogut entre tots fer. No,